muntanya, som un país que comença a costar. La federació sempre, des de la seva fundació, ha estat al costat de la cultura, de l'esport i, òbviament, del país. I la federació és una entitat d'excursionistes molt arrelada al país, és un excursionisme científic, i aquest excursionisme científic s'ha traslladat avui al que és un excursionisme de defensa dels interessos del país. Hem bastit un centre de documentació de lo millor que hi ha al món, això ho tenim avui en el nostre país, i ara cap a on anem? Ara anem a encetar un nou projecte, que és un projecte museístic, que Catalunya disposi d'un espai museístic fixe i estable dedicat a la muntanya. Es dona molt valor a la gent que porta un crono, que fa 8 mils, i deixem de banda la gent que surt a la muntanya i no surt a la muntanya per competir, sinó surt a la muntanya per compartir. I està bé que et reconeguin activitats que es fan sense competir amb ningú, sinó compartint les vivències amb el company, no? Les bones i les dolentes. La Federación Catalana de Esquí de Montaña dice que se va. Pel que varen plorar tants anhels, potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. Doncs la veritat és que per mi és un honor poder rebre aquesta distinció de part de la FEC perquè, com tots sabem, el nivell català és molt alt i estar entre una de les grans atletes per mi és un plaer. Nous barrots sota forma de lleis. No et podia pas imaginar que la tornada a casa fos tan agradable, perquè han sigut molts anys, però els anys els he viscut de satisfacció i d'estar content i, com he dit fa un moment, d'estar content d'estar viu, no? Doncs per l'any 2017 poca cosa més podem demanar a la federació. Ha estat un any d'èxit, tant en nombre de federats, en nombre d'afiliats de socis, entitats excursionistes que s'han donat d'alta, i el nom de Catalunya, els nostres esportistes, tant en la selecció catalana com el centre de tecnificació, han estat el referent mundial, i és una satisfacció que la federació pugui tindre aquests esportistes representant a la FEC i a Catalunya. I esperem, ben segur que esperem, és l'espera dels que no ens ha trobat.